Hola, amants de l'art digital. Love One, de Judy Malloy, una de les pioneres de la literatura hipertextual i de la creació artística a la xarxa, és una ficció narrativa únicament textual. Aquest hipertext està plantejat com les pàgines d'un diari que semblen explicar una història d'amor, tot i que es fa difícil desbrinar realment de què tracta. Molts interactors no arribaran al final, perquè se sentiran desorientats o perduts llegint Love One. De fet, tracta de la relació entre dos amants, de les seves emocions, del que senten i de com ho senten. L'obra va començar, de fet, en una conferència interactiva a Artswire i va continuar en una conferència d'art a The Well. Consta de 129 pàgines amb un text de color blanc disposat en una columna sobre fons negre. 4 pàgines són de color verd, 9 de color vermell i 12 són blaves. Podem fer clic damunt de cada línia vermella per saltar de pàgina. Les pàgines de color blau indiquen que ja les hem llegides. A la pàgina 129 hi trobem la paraula Reset en vermell. Fent-hi clic, accedim a un altre text de Judy Malloy, The Roar of Destiny Emanated from the Refrigerator i Got Up to Get a Beer, que simula un estat mental induït per 10 o 12 hores a la xarxa combinant flashbacks de la memòria, sorolls de fons i detalls insignificants de la vida. El personatge principal d'aquest hipertext és Gennets, la narradora, que està fent un estudi sociològic sobre el comportament dels homes i que s'enamora de Ganze, un hacker alemany. Tot i que està escrit en primera persona, el jo es fa servir per tal que l'impacte sigui més íntim, més proper. A més, es tracten altres temes com la relació amb els amics, els moments d'oci, tipus viatges, excursions, jocs de billar, música, el treball i els estudis, la tecnologia, internet, els processadors, els mòdems, tots els temes estan entrellaçats, de manera que cada història no té sentit sense les altres. L'autora, així, juga amb el que suggereixen les paraules i amb metàfores. La localització espacial ens transporta a Alemanya, Boston, Washington DC i França. En saltar d'una pàgina a una altra, la localització pot variar, sense que sapiguem, però, on ens trobem. És com entrar en un xat on hi pot participar gent d'arreu. La majoria d'escenaris on s'esdevenen les accions són llocs d'oci. La llar dels personatges emmarca els moments de solitud, de records, de connexió a internet. Crida l'atenció un graner ple de mòdems, targes gràfiques, plaques base, que posa de costat allò que representa l'antic, el graner, amb la tecnologia, en una clara al·lusió al fet que internet pot arribar a tots els indrets. L'espai, a Love One, està mancat d'importància per la presència de les tecnologies. Tot s'esdevé en un macrolloc únic. No importa on ens trobem, tots els personatges senten i es relacionen de la mateixa manera. El text, escrit el 1995, pren uns personatges de començament dels 90, ja que fan servir amb naturalitat internet, s'envien e-mails i parlen de mòdems i ordinadors vells. El fet que les històries estiguin entrelligades provoca la sensació de no saber en quin moment determinat esdevenen. El temps està desordenat, no hi ha principi ni fi, és com un collage. Es tracta, doncs, d'una història sense les característiques típiques d'una narració, allò de l'inici, el nus i el desenllaç. Love One és una metàfora sobre internet, on s'hi troba de tot, pàgines per a tothom i sobre qualsevol tema, emocions, sexe, música, cotxes, amics, oci, mòdems, platja, etc., i tot barrejat. L'experiència de fer clic per anar a una altra pàgina és similar a la de fer una cerca amb Google. Podem controlar on volem anar, però el control es perd perquè la pàgina a la qual accedim pot ser que no sigui la que cerquem.